fet un guió perquè vull parlar d'una cosa que en veritat no té gaire a veure amb el contingut que faig normalment, però quan vaig començar a explicar les primeres aventurilles de quan em vaig instal·lar al Japó, ara fa 2 mesos ja, doncs va sortir el tema de fer amics, de començar de zero en una ciutat i tal. És un tema que pot ser interessant tant de cara doncs, a estratègies o trucs per fer amics o consells que jo donaria a una persona que comenci de zero en algun lloc, com per algunes reflexions que jo he tret doncs, del temps que porto aquí, i no només aquí a Tòquio, sinó altres vegades que també he hagut com d'instal·lar-me en un lloc nou. Llavors, no és que sigui jo una experta o una influencer de començar de zero a moltes ciutats, però bueno, sí que les experiències que he tingut han sigut bàsicament el meu Erasmus i després 2 estades que he fet pel doctorat de 3 mesos cadascuna, la primera a París l'any passat i ara a Tòquio. Bueno, i no sé si compta uns 15 dies que vaig estar a Liverpool el primer cop, que lo típic que tons pares t'envien a Anglaterra que hables inglès. Però bueno, no compta, 15 dies. Evidentment, aquestes experiències, no tenen res a veure una amb l'altra, perquè a l'Erasmus doncs, està tot molt més pautat, vas en un programa d'intercanvi, era molt més jove, tenia 20 anyets, 20 o 21 anys, estava a tercera carrera i doncs tenia tot un context d'anar a una resi, anava a un programa d'intercanvi. En canvi, doncs, quan em vaig instal·lar a París i ara a Tòquio, doncs, he anat per les estades del doctorat i ha sigut doncs, un aire més d'adulta, de 26 anys, sense... Sí que tenia una excusa per venir, no? Que era venir a fer recerca, però entre que m'ha tocat el Covid i que realment la gent que fa recerca, els grups d'investigació, va com bastant a la seva bola, doncs ha sigut literal venir quasi sense context. Vale, el primer que vull dir és que està bé fer amics i voler ser social, però també cal saber estar sol i sola, que jo crec que és algo que ens costa en general a tothom i que sí que és veritat que hi ha gent com més echapalante i hi ha gent que és més reservada i li costa més. Jo crec que potser soc d'aquest primer grup de que a mi estar sola realment no molesta, m'entretinc bastant jo sola i no només fora de la meva ciutat, sinó fins i tot a Barcelona, doncs sí que faig plans sola o, bueno, no sé, faig coses pel meu compte i no sempre necessàriament amb algú. Tipus coses com començar de zero a fer un esport, començar de zero un equip, començar, jo què sé, i no necessàriament haver de fer-ho amb algun amic o amiga. Llavors, estar sola per mi no és el que sempre es diu, no? Que estar solo no és lo mismo que la soledat, no? Allò que en anglès, en plan, és diferent dir I'm alone that I'm lonely. Pots estar alone, o sigui, sol, però no sentir soledat, no sentir loneliness. Llavors, cal saber estar sol o sola i cal saber aprofitar també i gaudir del temps d'estar sola. Per exemple, per una qüestió tan simple com conèixer-te tu mateix, de com reaccionaries en situacions potser més límit o en problemes, doncs com reacciones tu sol, doncs no sé, és una manera també com de conèixer-te i de posar-te un challenge i també doncs per gaudir de fer coses que a tu t'agraden, no de dependre de ningú, no haver de negociar, organitzar-te com et dóna la gana. Les del Club de les Tardones, en les que jo m'incloc, el fet de que ningú m'esperi, o sigui, és una cosa que em dona una pau mental molt gran, en plan, mai arribo tard als llocs perquè faig el que em surt del pussy. I no sé, és bastant chill i bastant guai també doncs, anar sola per la vida. I també doncs, quan no tens compromisos socials perquè no tens a ningú, pues, també tens més temps per fer altres coses, tipus, jo què sé, llegir, veure sèries, o jo, per exemple, li he fotut canya al canal de YouTube, no? I a més, paradoxa, que és que quan estàs sola estàs com, penso jo, que bastant més oberta a conèixer més gent, o la gent s'apropa més a tu, no? Que si vas ja amb un grupet de gent. A mi m'ha passat que viatjant sola he parlat amb més gent random que quan he viatjat amb amics. Depèn dels teus amics i tot, però... Llavors, dit això, sí que és veritat que, tot i que jo gaudeixi molt d'estar sola, a mi m'agrada estar amb gent, m'agrada compartir. I jo crec que sóc un ser social i jo necessito socialitzar la meva vida, compartir la meva vida amb l'altra gent perquè bueno, és una part molt xula de viure, no? Compartir les coses amb altres persones. I hi ha gent que potser doncs, no es deprimeix tant, però jo no és que em deprimeixi si no tinc relacions socials, però
sí que és veritat que per mi és molt important, o sigui, jo necessito parlar amb algú en el meu dia a dia i necessito comptar amb les persones i sentir que les persones compten amb mi, així ho dic. I a més, compartir o conèixer gent en un lloc nou, pues és que crec que és super atractiu, perquè és que qualsevol persona que coneguis és que ja és diferent i és un nou input, una nova manera de pensar, o aviam, sense obsessionar-nos, no? Però sí que, per exemple, els meus companys de grup de recerca em diuen que quan van fer les estades del doctorat va ser quan més van avançar, perquè, clar, com estàs sol, no coneixes a ningú, doncs li fots cada any a la tesi. Doncs jo, sincerament, és quan més temps estic invertint en socialitzar, que no passa a casa meva, que, bueno, tinc una rutina molt més establerta i crec que em costa molt menys concentrar-me. Perquè sé que els divendres a les 7 de la tarda estaré amb tots els meus amics al bar i no he d'invertir temps previ a planejar res. Llavors aquí van els meus consells o estratègies per socialitzar o fer amics en un entorn on acabes d'aterrar. Vale, llavors, punt número 1. Tu quan arribes a un lloc has d'anar amb els deures fets. És a dir, abans de marxar, una cosa que pots fer és dir-li a tothom que tu vas anar en aquell lloc i aviam si la gent coneix algú que hagi estat, que estigui en aquella ciutat o que hagi estat, algun contacte que tu puguis fer abans d'arribar. Tot s'hi val, vull dir, amics d'amigues, familiars, da igual. També està bé tenir contactes previs por si acaso, saps? Perquè, aviam, en principi no t'ha de passar res, però jo sempre penso, i sí, llavors, pues, no sé, tenir un telèfon d'algú que està al lloc, a mi em dona pau mental i tranquil·litat i, bueno, sempre pots dir ensenya'm la ciutat, no sé què, o no ho sé, com als inicis, està bé tenir algú de referència al lloc on arribes. Jo, per exemple, abans de venir a Tòquio vaig conèixer una noia, bueno, li vaig demanar el telèfon a l'ambaixada de la Laura, que des d'aquí, que si veu el vídeo, t'estimo, Laura. La veritat és que em va donar molta alegria trobar-me i després a Tòquio ens vam veure i tal durant les nostres primeres setmanes, el que passa que ja viu superlluny i, bueno, no hem coincidit moltíssim, però em va encantar trobar-la i sé que la tinc si en un moment la necessito. Segona estratègia, l'accommodation, o sigui, el lloc on visquis. Has de buscar un lloc, un pis compartit. O sigui, és graciós que jo ho digui perquè he tingut molta mala sort amb aquest pis compartit a Tòquio, però no és lo normal, o sigui, en general pues, està guai, o sigui, la gent que comparteix pues, és gent amb bona sintonia, o potser no tens superbona sintonia, però com a mínim ja tens algú a qui dir-li bon dia i bona tarda. Llavors, per mi, sempre, prioritat, pis compartit. I si pot ser una resi, si tu te'n vas d'Erasmus, millor que un pis. Sempre. Punt número 3, no sé si estic seguint un ordre numèric, però bueno, aprofita't del context amb el que vagis, amb la teva excusa. Si tu vas a currar, si tu vas a estudiar, si tu vas a fer, jo què sé, una estada de recerca, el que sigui, on vagis a fer el que has de fer en aquesta ciutat, que serà segurament on passis més hores, allà és on has de fer pinya amb la gent. Tu quedes per dir amb la gent. Jo, per exemple, us explico la meva experiència quan estava a París, que ja a mi sempre m'ha tocat el Covid, amb la qual cosa més difícil encara de fer amics o de fer relacions socials, perquè en els grups de recerca que anava tothom teletreballa. Llavors, què he fet jo? Individualment, menjar el tarro a cadascú, enviar-li un missatge, aquest dia quedem, aquest dia no sé què, no sé quantos, i després resulta que es veuen junts. I en plan, ala, que guai que hem coincidit. I en plan, no, que guai no, és que us he anat perseguint, el que passa que ells no ho saben. Per exemple, a París vaig fer un grup de WhatsApp i tot, i era en plan, buah, és que mai havíem tingut aquest grup de WhatsApp i van com recomençar a venir a la uni. Doncs és que sí, s'ha de fer això, s'ha de fer aquest pressing i s'ha de crear una rutina, perquè així t'assegures que en el lloc de treball et trobaràs amb algú, perquè és que treballar sol és que no li desitjo a ningú de la vida. Qui diu treballar diu estudiar, el que sigui, quedes a la biblioteca, quedes per fer cafè i estudi, el que sigui. A més que amb els grups de WhatsApp o amb els grups de el que sigui, hi ha com aquest tema de tothom el vol, perquè és una cosa útil, en plan que algú proposa plans, però ningú el vol fer. Llavors, si no està fet, tu el fas, no tinguis vergonya, no passa res, o sigui, la gent t'ho agrairà. Un altre lloc per fer relacions socials és apuntar-te a un hobby o una activitat. Jo, per exemple, amb el vòlei he fet moltes amistats. Tant a París com a Tòquio. A París vaig tenir més sort perquè vaig tenir un equipillo bastant guai, que després de l'entreno feien birres i no sé què. Bueno, aquí sí que he anat quedant amb gent per jugar a vòlei. És una bona manera també de conèixer gent. Tu t'apuntes a lo que tu t'agradi i allà trobaràs a gent. Després els bars. Bares, que lugares. Els bars, o sigui, pues és un caldo de cultivo perfecto, perquè sobretot en bars on no vagi la gent com molt a la seva bola. Hi ha bars, per exemple, aquí a Tòquio hi ha un bar on la gent va conèixer la gent, doncs tu vas en aquells bars i tu vas sola, no passa res, o sigui, fa molta vergonya, a mi també em feia molta vergonya, però jo anava allà amb una cervesa, o vaig enganyar també el meu company de pis que em queia bé,
i li vaig dir, tu anem al bar, i allà vam començar a xerrar amb aquest algú, no sé què, i al final he conegut molta gent al bar, i que són els meus amics de Tòquio, per així dir-ho, i m'he anat a viatjar amb ells gràcies al bar, i bueno, i al carrer, al carrer davant del bar, on la gent fuma, que jo no fumo. Però, doncs així, vas conèixer gent, no sé què, dones un WhatsApp, dones no sé què, pum, ja tens amics. Després, una altra estratègia, acopla't. Ser acoplada, la persona acoplada és el pitjor del món, o sigui, fa vergonya, fa mandra, no mola gens, però al principi ho has de fer, t'has d'acoplar i has de tenir morro, perquè és que si no, la gent no t'avisa, tu has de dir, oye, quan facis això avisa'm, i ja està. I una altra estratègia dins d'acoplar-se és acoplar-se a plans que no existeixen. Exemple, jo al meu company alemany li vaig dir, oye, aquest dissabte quan vagis a sopar amb els compis de la teva feina, que jo no sabia si anaven a sopar, però jo ho vaig donar per fet, avisa'm que vaig amb vosaltres. I efectivament, doncs mira, aquell cap de setmana no vaig estar sola. I després, si no t'agrada acoplar-te, o complementàriament acoplar-te, has de proposar tu també. Vull dir, no tinguis por, proposa plans, perquè és que la gent va huérfana de planes. I tu si proposes alguna cosa, molta gent s'assuma. Has de tenir iniciativa, és a dir, oye, vull fer això, qui vol venir? Vinga, tal, no sé què, i la gent s'apunta, i si no s'apunta la gent, doncs vas tu sol i ja està. Però estic convençuda que algú s'apuntarà, o com a mínim et dirà, ai, no em va bé aquest dia, però potser et diu, oye, potser aquest altre dia ho podem fer, i no sé, com a mínim, encara que sigui perquè li sap greu dir-te que no, doncs bueno, ja tens un plan amb algú. Després hi ha un altre tema que et diria que vagis amb la gent que estigui en la mateixa situació que tu, que normalment això passa amb els internacionals, sobretot, clar, jo per exemple a París parlava l'idioma i aviam, l'idíl·lic és anar a un lloc i ser amiga dels locals, però siguem honestos, qui de vosaltres, si sou de Barcelona, li feu cas a la gent Erasmus? Doncs ningú, perquè la gent en general, els locals ja tenen els seus amics, i és veritat que hi ha ciutats més amables, en plan, amb més internacionals o amb més gent que ve a treballar o a estudiar que altres. Però, bueno, al final la comunitat internacional o la gent que ve de fora és com la millor gent per sortir perquè estan com tu i sobretot si no parles l'idioma, en el meu cas aquí al Japó, al final són el teu target. I bueno, ja per últim volia fer com unes reflexions que jo he fet durant tot aquest procés de començar de nou, de començar a socialitzar, que les volia compartir. Bé, el primer és que hi ha un punt que fa mandra. Fa mandra fer amics perquè, jo ja tinc 26 anys. Jo ja considero que jo tinc el meu grup d'amics a Hospitalet i que són els meus amics de l'alma i que són les persones que millor m'entenen, que ens agrada més o menys el mateix tipus de música, que ens agrada divertir-nos més o menys de la mateixa manera, per no dir de la mateixa, que coneixen el meu sentit de l'humor, que sé fins a quan els puc pinxar i em poden pinxar a mi. Hi ha una complicitat ja construïda amb altra gent i és com que haver de ser supermaja o haver de... com ho dic això? És com que haver d'explicar-li a algú com ets fa com mandrota, no? I dius, en sèrio, tio, ara m'he de posar com a fer amics quan jo ja tinc els meus. I a més que en aquesta etapa inicial de fer amics, és que potser estàs 1 o 2 setmanes coneixent a gent nova tota l'estona, que és que no te'n recordes ni els noms de la gent, i és com tota l'estona les mateixes preguntes, d'on vens, no sé quantos, i al final dius, és que, jolín, no tinc converses profundes, o potser és una mica mandrós. És com una mica buit i al final, jo què sé, també a vegades necessites com aquesta relació més forta, saps? Després que moltes vegades el socialitzar implica el anar de baretos, sortir a festa, etc, que a mi m'agrada, o sigui, no dic que no, però sí que és veritat que m'agrada fer-ho amb la gent que són els meus amics, sobretot quan surts de festa en un lloc que és nou i tal, jo soc una mica cuidadosa, no? I intento, com estar bastant desperta, bastant a la guait, i al final l'entorn de festa tampoc és com l'ideal per conèixer algú, no? Perquè la gent va castanya, perquè, jo què sé, és difícil parlar, i és una mica cansino, a mi m'acaba cansant. I després que molta gent, sí, vas a fer amistats, però molta gent hi ha el tema del ligoteo por en medio, que és molt difícil ser una noia feminista, sobretot en un país com el Japó, i no només pels japonesos, pels internacionals, el mood que porten,
És que d'això podria fer un altre vídeo, és molt difícil ser una noia feminista i sortir a festa i no horrorizar-te i dir me vuelvo a mi casa. Després un altre tema, que per mi és una limitació molt gran, és que jo al final només estic aquí per 3 mesos. Llavors és com que jo no surto a compte a ser amiga meva, perquè jo en res m'aniré i et deixaré tiradíssima, no? Llavors hi ha gent que m'he trobat que és que sé que seríem amiguíssimes perquè congeníem i tot, però al final jo entenc que la gent prioritzi altres persones davant de mi perquè el temps és limitat, tothom fa coses, treballa, estudia, no sé què, i al final és normal que estiguis amb la gent que veus que estarà més temps amb tu. I a més que el temps et limita moltes vegades perquè hi ha gent que et cau molt bé, però per un tema de timings, de jolín, és que justament aquesta setmana jo estic aquí, tu estàs allà, no sé quantos, i ja quan arribes com a dir, vale, aquesta persona m'agrada, i ja quasi queda superpoc i has de marxar, que és el que em passa a mi, el que m'ha passat a París i el que em passat aquí a mi, que ja més o menys tinc com els meus preferits o les meves persones preferides i és com, jolín, és que em queda res. Tot i així, o sigui, sempre t'emportes algú i com a mínim, si no, t'emportes com moltes converses o molts inputs amb gent diferent i que per mi això m'encanta, no? De gent amb vides super diferents a la meva, altres maneres de pensar, altres maneres de fer i que et fan com repensar una mica la teva vida i també valorar moltes coses de les que tens. Realment, jo crec que soc molt afortunada amb tota la xarxa que jo tinc a Barcelona i que molta gent veus aquí que està super sola, no? I una última cosa, que és que d'aquesta gent que t'emportes, encara que potser no hagis intimat moltíssim, o sí, hi ha gent amb què sí, és gent que quan tu veus després, si venen a veure, o sigui, per començar, tu marxes i dius, és que potser no es torna a veure mai més a la vida. Però és que si veus aquella persona i tu has conegut aquella persona quan estaves de fora, aquelles persones es tornen com superimportants i et fa molta il·lusió veure-les. A mi això m'ha passat amb les de l'Erasmus, que és com, jolín, quan he vist gent del meu Erasmus que ha vingut a Barcelona, és que m'ha encantat veure-les, acollir-les superbé, perquè és com, no ho sé, és com un vincle fort. Quan tu coneixes algú a l'estranger, tot i que no hagi sigut tan fort mentre estaves allà. I ja per acabar, això, la meva conclusió és que sense obsessionar-se amb el tema de fer amics i socialitzar, i intentant també disfrutar d'estar sola i del teu temps per tu, doncs crec que tot el que sigui fer relacions amb altres persones, conèixer gent nova, tot el que et puguis emportar, crec que enriqueixen molt l'experiència de marxar fora, la teva pròpia visió de la vida i, no sé, a tu en general, no? I això és tot. No sé si teniu més consells, els podeu deixar als comentaris, o no sé si teniu algú a reflexionar, també us llegeixo. Això és tot. Ens veiem al proper vídeo. Sayonara. Bares, que lugares tan gratos.